ruta atractiva, un suculent dinar i un bon ambient van ser els principals al·licients dels cursistes a la 23a trobada d'estiu del passat dissabte 14 de juliol del 2018. El punt de sortida va ser el mas de la Sala de Cellers. A les 10:30 sortia el primer grup direcció Berga. En arribar al Collet, enfilaven en direcció Saldes, on començava la ruta que faria gaudir de valent els 44 conductors i els seus acompanyants del bonic paisatge que hi ha entre els pobles de Gósol, Josa del Cadí i Tuixén. Malgrat que alguns pocs van patir el mareig, a Usera es feia el regrupament i s'aprofitava per fer la visita dels artesans del poble. Volem fer una menció especial als veïns per l'atenció que van tenir l'atendre la nostra amiga Cristina del petit ensurt que va patir. Tot seguit començava el segon sector que ens portaria a la vella Farga de Llavors. Per arribar-hi calia pujar a Coll de Port i al Port del Comte i tornar a gaudir de valent dels revolts de la carretera fins a arribar a Cambrils i de les visites camí a Lladurs. Vas bé, Maite? De la Fina Vello, que li va agradar tant Usera que no es va moure del poble fins d'entrada la tarda, quan el recollia l'assistència en carretera. També volem destacar el porxe més ocupants, el de l'Antoni Maeso, amb un total de 4. Sort que una passatgera de la família tenia només 4 anys i que, junt amb el Jan i el Joan, eren els més menuts dels 78 participants.
quatre elementals, no? Està a l'alçada del seu entorn, la vella Farga de Lleida. Un cop dinat, es va fer el sorteig de la tradicional ampolla de mar, de les caves Agustí Torrellinat, i el rellotge de la prestigiosa firma Momo Desa. El cava va ser per en Pep Serra, i el rellotge per en Juan Fernández, que li va lliurar el mateix Rossend Durrabat, que va per tres sortides obsequiant amb el rellotge. Tot això ha estat possible gràcies a la feina de l'equip del grup Porsche. En Josep Mata, la Maite, en Jordi Pijuan, l'Albert Coromines i els caçarrencs Jordi i Joan Jordana. Per cert, no us perdeu les imatges gravades amb la càmera GoPro, que gràcies a les habilitats de conducció de l'Enric Badia i el seu Boxster, podreu visualitzar el nostre canal de YouTube d'Autos Històrics. Aprofito la benentesa per aconsellar-vos qui feu la vostra subscripció. Moltíssimes gràcies a tots i fins la propera activitat. Històrics.